Aquesta nit arriba al Romea Senyoreta Júlia, una de les apostes fortes del Festival Grec. Una història entre dues lluites, la de classes i la de sexes. I en la vigília de l'estrena, la companyia ha rebut una visita molt especial, la de l'autor del text, el britànic Patrick Marber. La senyoreta Júlia troba el seu autor. Cristina Genevat, actriu i traductora, coneixia ahir a la tarda al Romea amb tots els companys de repartiment Patrick Marber, un dels dramaturgs britànics actuals més important. És mundialment conegut i admirat per ser l'autor de Closer, que abans de ser pel·lícula d'èxit i veure's a mig món va ser obra de teatre. Mai abans havia estat a Barcelona, cosa que és ridícula no haver vingut mai. I em van dir que aquest és un molt bon teatre, que són molt bons els actors i el director, i vaig pensar que no m'ho volia perdre. Josep Maria Mestres ha dirigit Julio Manrique, Mireia Xalà i Cristina Genevat a Senyoreta Júlia, una obra que parteix del clàssic que va escriure August Strindberg al segle XIX. No crec que hagués pogut escriure Closer sense haver escrit primer Senyoreta Júlia, perquè va ser l'obra que em va portar a pensar en amor, sexe, idil·li, passió. Que és tot el que es desencadenarà quan la senyoreta baixi al territori dels criats. El flirteig amb John, el xofer, anirà més enllà. Serà una tràgica lluita de sexes i de classe social, aquí interpretada per una parella que també ho és fora de l'escenari. Hem descobert que tenim química, no? Que sí? Sí. Tenim bastanta química. Tenim química. Va, brindem. Per mi. Per vostè. Per tu. Serà la primera vegada que Patrick Marber vegi una obra seva en català. Diu que l'anglès és massa tebi per a aquesta història i que s'imagina que el català li donarà la passió i la duresa que requereix. Gemma Ruiz, TV3, Barcelona.